What are you doing? Hey, come over here. Hey. Albert Casals es un joven adicto a los viajes. Ha escrito 2 libros y ha visitado ya 60 países. A la edad de 5 años sufrió una leucemia y estuvo mucho tiempo en el hospital. Pasaba sus horas leyendo libros de aventura y fantasía, lo que despertó en él su pasión por los viajes. Tras su recuperación, nada impidió que cumpliera su sueño, ni siquiera su silla de ruedas. A los 15 años ya viajaba solo por el mundo. A día de hoy, Albert, con 21 años, es un experto en viajes y un ejemplo a seguir de positivismo y superación. Os preguntaréis de dónde saca el dinero. Simplemente no lo necesita. Este chaval se las sabe todas. Hola, Albert. Hola. A veure, explica'ns, vas a marxar des de la porta de casa teva a Barcelona i vas arribar fins a Tailàndia fent autostop. L'últim vaig anar des d'aquí fins a Nova Zelanda i va ser tot per terra fins a Malàsia. Un cop a Malàsia colar-se un barco a Indonèsia, anar creuant Indonèsia també per terra i des d'Indonèsia cap a Austràlia. Va ser divertit. I tot això ho fas sense diners? Sí, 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 clar. Ara aquest últim vaig sortir a casa amb 20 euros. Amb la qual cosa, clar, sí, era 20 euros per 8 mesos, saps? És sense diners, realment. Aleshores, això t'obliga a dormir sempre a casa dels locals o bé al carrer, no? Als parcs, per exemple? Sí, bueno, he dormit a molts tipus de llocs, als parcs, a platges, a esglésies, a un munt de llocs diferents. A casa de gent, evidentment, sobretot fora d'Europa, ja no diguem Sud-amèrica, allà cada dia dorms a casa de gent. És una passada. Aquí és cultural, en el fons. Aquí no convites algú a casa teva a dormir i que haguessis conegut aquest dia. En canvi, a Sud-amèrica, buah, és el més normal. O... Per què creus que passa això? Aquí som més tancats, potser? Tenim més por? És la societat de la por? Sí, bueno, no ho sé, és cultural. A Occident sempre, clar, no sé, es crea un tipus de vida que... No acostumes a relaxar-te amb la gent pel carrer, saps? Tu vas a fer la teva feina, tornes a casa, estàs amb els teus amics, però tens un cercle molt tancat, amb el qual tot el de fora pues, és com... Hi ha una distància molt gran entre tu i un desconegut. No sé. I d'on ve aquesta passió pels viatges? Perquè ja des de petit somiaves en viatjar. Sí, ja estava una mica tarat. És veritat, no sé... Jo què sé, recordo això, amb 5 anys, que escrivia la carta als Reis Mags i demanava diners per viatge de gran en lloc de joguines, vull dir que... La llibertat absoluta, de dir, és que puc fer el que vulgui a cada moment, puc triar qualsevol cosa, no tinc cap mena de coneixement del que passarà, saps? No sé on estaré, què viuré, és molt xulo, no sé. No saps què viuràs i en un futur et planteges tenir algun objectiu, t'agradaria estudiar alguna cosa, tens algun plan de futur? Sempre tinc el mateix objectiu, que és ser feliç. No crec que hi hagi altres objectius, realment. Clar, i no sé, és tonteria, saps? Pensar en altres coses quan realment l'únic que importa és això. Amb la qual cosa, per què pensar en això, en què estudiar o de què treballar o tal, si és que, perquè no sé ni si voldré treballar algun dia. I com viuràs? Com ara. I ara com vius? Sense diners. Però ara que et calen visats, pues, bàsicament jo el que acostumo a fer, hi ha dos coses. Si en tots els països del món, pràcticament, que et cal un visat, el pots demanar a la frontera. Tot Àsia, pràcticament, per Àfrica també, tu vas allà a la frontera, pagues diners i et donen un visat. Amb la qual cosa, en aquests casos, simplement el que faig és que quan se m'està acabant el visat del país anterior, vaig a la frontera. Un cop allà a la frontera, clar, se t'ha acabat el visat anterior, amb la qual cosa no pots tornar enrere, però tampoc tens diners per tornar endavant. Tu els expliques a la gent de la duana que estàs viatjant per tot el món, sense diners, que... portes tants països, no sé què, i que no saps, bueno, que estàs atrapat allà, que si et poden deixar endavant, perfecte. I tot això ho penses sobre la marxa o com has arribat a aquestes conclusions? No, m'he anat trobant, clar, bé, jo arribo a una frontera, no tinc diners per pagar el visat, amb la qual cosa, clar, què tinc a fer? Però els explico, saps, a veure què passa, i t'acaben deixant passar. Bueno, veiem que ets molt espavilat, però m'imagino que alguns moments de por o de pànic hauràs patit, no?, durant els viatges. Sí, sí, hi ha molts moments que he pensat això, no?, que potser moriria o alguna cosa així, com, bueno, això, anant de Colòmbia a Panamà, que vaig anar amb una llanxa amb uns contrabandistes que portaven motors de llanxa sense pagar les tarifes de frontera o alguna cosa així, i res, anaven sempre cap a la tempesta per esquivar els cotxes de policia que estaven per allà i clar, que no es fiquen ni dins la tempesta. Amb la qual cosa, bueno, amb onades gegants de 7 metres i tot, que hi ha a sobre, era com fer surf per les onades amb la llanxa, era molt raro. I el cas és que al final una onada em va arrossegar, em vaig donar un cop contra el bord de la barca amb el cap i em vaig caure a l'aigua inconscient. Però em van treure i no em vaig morir, o sigui que està tot bé. Tens sort, eh? Sí, a veure, sort, ells em van treure, vull dir que... Quan viatges portes assegurança? No, què va, tinc vacunes perquè... I
per tu la cadira de rodes no ha estat mai un impediment, oi? Ah, no, què va, la cadira és com portar ulleres o algo, vamos, diria, no, és menys molesta quasi que portar tacons. Vull dir... Que portar tacons, segurament. Sí, no, no, vull dir que, a veure, puc pujar i baixar escales, puc anar per la selva, pel desert, per la platja, per tot tipus de terreny. Amb la qual un cop pots anar per tot arreu, he fet escalada, m'he enfilat, m'enfilo tot arreu, als arbres sempre i tot. Vull dir que un cop ja pots fer tot, no és cap diferència realment, no sé. I si es trenca, què passa durant el viatge? La saps arreglar tu sol? No, jo sol no. A veure, depèn de com es trenqui, no? Si es trenca una cosa petita sí que potser puc arreglar-ho. Però en la majoria de casos, per això tinc aquesta cadira en concret. Sempre porto cadires de les barates i no de les cares, perquè com que és una cadira de ferro, que perquè és barata, el ferro es pot soldar. Clar, tu et diuen, pues per què no portes una cadira d'alumini pel viatge? I està molt bé l'alumini, pesa molt poc, però com se't trenqui, a veure, a Àfrica qui sap soldar alumini? En canvi, a Àfrica soldar ferro, qualsevol, m'entens? Llavors, clar, està bé. Bueno, Albert, ha sigut un plaer, moltíssimes gràcies. Transmeto un positivisme que no, en sèrio, s'ha d'admirar. Bueno, per cert, creus que és bàsic això de ser positiu, que les coses passen si tens una actitud positiva? A veure, sí. O sigui, no crec, en el fons del meu cor, no crec que sigui per raons metafísiques, però ni que és divertit pensar-ho, però crec realment que no. Però simplement, clar, és una qüestió lògica, vull dir, si tu estàs content, si tu esperes que les coses sortiran bé, dones l'oportunitat que surtin bé.